L'equip de govern presenta els pressupostos municipals per al 2017 que es votaran demà en una sessió extraordinària al Saló de Plens. Són 186 milions en total, comptant-hi les inversions. L'alcalde Jordi Ballart els qualifica de socials, equitatius i de progrés. Cadascuna d'elles de 100.000 euros, destacar-nos, per exemple, un increment de les accions. Bona nit. Part de l'informatiu el dedicarem avui a diverses millores a diferents punts de la ciutat. Una de les que està en marxa és l'adequació del polígon dels Ballots. Principalment, es repararà la pavimentació malmesa, així com algunes voreres, i es modificarà la senyalització. En total seran 4 mesos d'obres i més de 300.000 euros de cost. I aquesta mateixa tarda, l'emblemàtica Sala Factoria d'Arts ha anunciat que tancarà després de 22 anys en funcionament. Reobrirà el 4 de febrer amb un altre nom. Demà es votaran uns pressupostos municipals que presumiblement tiraran endavant. Només han anunciat el vot en contra CUP i Partit Popular. Aquest matí l'equip de govern els ha presentat públicament. Les principals partides es concentren en la millora de la qualitat urbana i també en l'acció social. 174,6 milions de pressupost corrent, 186,1 total amb inversions i 207,4 consolidat amb les societats dependents. Són les grans xifres dels comptes de l'Ajuntament de Terrassa per aquest any 2017. Les ha presentat l'equip de govern aquest dimecres en una compareixença a la que ha agraït les negociacions mantingudes amb l'oposició, que han millorat amb les seves propostes un projecte que ha de beneficiar el conjunt de la ciutadania. L'alcalde Jordi Ballart ha defensat que els pressupostos estan pensats per donar resposta a una situació econòmica que apunta a la millora i a una situació social de nova pobresa deguda a la precarietat laboral. La proposta de pressupost que us presentem avui se centra en la ferma voluntat de l'equip de govern d'impulsar polítiques directes que ajudin a millorar la qualitat de vida dels terrassencs i les terrassenques. La gran prioritat del pressupost respon al compromís amb les persones que aquest govern va prendre amb el pla de mandat 2015-2019 i, per tant, és un pressupost, i volia insistir, social, equitatiu i de progrés. Ballart ha destacat que els pressupostos tenen tres grans prioritats transversals: la visió i planificació estratègica, la garantia de qualitat en la prestació dels serveis i la solvència, rigor i sostenibilitat dels comptes. Les principals partides es concentren en la millora de la qualitat urbana amb un 37,3% del total i en l'acció social amb un 27,3%. A més, una major previsió d'ingressos i els estalvis en partides de despesa de l'any passat permeten que el 2017 es compti amb 10,3 milions d'euros de marge per a la priorització de projectes. Per la seva banda, el soci de govern Miquel Samper s'ha referit a l'àrea que lidera, la de desenvolupament econòmic. El tinent d'alcalde ha explicat que ara es portarà a la pràctica la diagnosi i l'anàlisi estratègica dels polígons que es va fer el 2016. Hi haurà aquest increment de promoció industrial perquè prioritzarem l'aplicació als polígons industrials de tota la feina que s'ha fet en el pla estratègic de promoció industrial, i en el marc dels serveis d'empresa es mantenen per seguir potenciant l'oficina d'atenció a l'empresa, incrementant també el servei de legalització d'activitats i així poder tenir una millor atenció per a les persones que així ho demanin i un menys temps en el tràmit de totes les seves actuacions. El debat dels pressupostos municipals per al 2017 es fa aquest dijous en un ple extraordinari. Si no hi ha sorpreses d'última hora, s'aprovaran inicialment amb els únics vots en contra de dos regidors, els representants de la CUP i el Partit Popular. Una de les línies que es va marcar l'àrea de promoció econòmica de l'Ajuntament en aquest mandat va ser la millora i l'adequació dels polígons industrials. Doncs bé, ja està en marxa la millora del polígon dels Ballots. A banda d'arranjar el paviment i altres actuacions sobre el ferm, també s'actualitzarà la senyalització. L'Ajuntament ha posat en marxa una actuació de manteniment per millorar el polígon industrial als Ballots. Els treballs s'enmarquen dins d'una estratègia més global per dinamitzar el funcionament d'aquestes zones. Les actuacions se centren en un tram del carrer de la Terra i un altre del carrer de l'Aire, on es repara la pavimentació malmesa per l'intens trànsit de vehicles pesants. També està previst intervenir en diverses voreres malmeses, en molts casos per les arrels d'alguns arbres. Per aquest motiu es trauran els exemplars que estan provocant desperfectes i s'endreçaran els escocells, tapant els que sigui necessari i arrencant les soques que puguin generar un risc. D'altra banda, s'adequaran els guals de vianants existents per millorar-ne l'accessibilitat. El mateix projecte contempla més actuacions per la senyalització dels diferents polígons industrials. En el cas dels Ballots, afectarà a la senyalització horitzontal, mentre que en altres sectors es reforçarà la vertical d'identificació i els accessos.
L'actuació compta amb un pressupost de gairebé 311.000 euros. Els treballs, que van a càrrec de l'empresa Asfaltos Augusta SL, es desenvoluparan durant 4 mesos. El conjunt de treballs als polígons forma part d'una estratègia municipal per revitalitzar les zones industrials i augmentar el seu atractiu. D'aquesta manera, es pretén fomentar la consolidació i instal·lació d'empreses com a pols d'atracció de l'activitat productiva. Uns altres treballs que han començat avui, però dins la trama urbana, són els que permetran la instal·lació de nous semàfors al passeig 22 de Juliol, a l'alçada del recinte firal. Aquesta actuació pretén moderar la velocitat dels vehicles i que el pas del vianant sigui més segur en una zona propera a centres escolars. Aquest dimecres han començat les obres per instal·lar nous semàfors a les cruïlles de 22 de Juliol i als carrers de Mare de Déu dels Àngels, de Miquel Àngel i de Sant Gaietà. Es tracta de 6 semàfors de vehicles i 8 semàfors de vianants que tenen l'objectiu de millorar les connexions a peu. D'aquesta manera es col·locaran 2 nous passos de vianants al passeig 22 de Juliol i s'elevaran els 2 que hi ha a Miquel Àngel i a Sant Gaietà. A més, tot plegat es farà amb una adaptació pel pas de les bicicletes. L'Ajuntament argumenta que d'aquesta manera es donarà més seguretat als vianants i moderarà la velocitat dels vehicles en una zona propera als centres escolars. El projecte de semaforització dona continuïtat a les actuacions recollides dins el Pla de Mobilitat Urbana en la línia d'extendre la xarxa de vianants. També acompleix el Pla Local de Seguretat Viària de Terrassa, que té com a objectiu la reducció del 25% al nombre de víctimes en accidents de trànsit. El termini d'execució de les obres, que costaran 111.925 euros, és de 2 mesos i no es preveu que tinguin cap afectació important al trànsit, ja que només hi haurà talls de caràcter parcial. I seguim parlant encara de millores en el territori. La Diputació de Barcelona ha engegat un pla per mantenir camins i vials. A aquest pla s'hi han acollit fins a 14 municipis de la comarca. Entre ells, Terrassa ha rebut gairebé 50.000 euros per millorar el camí dels Plans de Bon Vilar. Terrassa cobrarà de la Diputació de Barcelona uns 45.000 euros per arranjar el camí dels Plans de Can Bon Vilar, entre el Centre d'Informació Ambiental i l'Hotel La Mola. Es tracta d'un programa d'ajuts als ajuntaments per a la millora i el manteniment de camins i vials, al qual s'hi han acollit 14 municipis del Vallès Occidental. En cap cas, la subvenció supera els 50.000 euros. Aquest dimarts a la tarda s'ha fet un recorregut per un d'aquests camins pel Rodal d'Ullastrell. Aquesta millora, que en total costa 609.000 euros repartits entre 14 municipis dels 23 del Vallès Occidental, busca garantir l'accessibilitat a tot el territori, encara que es connectin nuclis poc habitats. Estem en el camí de Can Costa, que és un camí que circumval·la tot el que és el centre i és un camí molt utilitzat per temes de lleure, passejar animals de companyia o bicicleta, etc. I llavors els altres 3 són trams, 2 en el camí del Bolet, que és un tram també utilitzat molt per temes de lleure, però que també hi ha habitatges disseminats i ens interessa que l'accés sigui correcte, i un que és a l'entrada del nucli de Can Cabassa, des de la carretera, que és un tram molt curt, però que és un tram on tenim molts problemes que no hem arribat a resoldre mai. No hem tingut en compte el nombre d'habitants, sinó les necessitats del territori. Gallifa té una necessitat de poder ajudar en els camins rurals segurament més alta que Terrassa. I per tant, un país que intenta equilibrar-se territorialment, un país que necessita que qualsevol ciutadà garantir-li que tingui un eix comunicatiu i una accessibilitat idònia, és un país que fa que necessitem poder invertir precisament on hi ha menys població, perquè diu viu dispersa. Per aquests 16 camins afectats hi circulen una mitjana de 36.000 vehicles i donen accés a 40 nuclis de població aïllats, 142 masies disseminades i 100 accessos a explotacions agràries i ramaderes. Alguns dels camins també comuniquen amb urbanitzacions, polígons industrials i nuclis rurals disseminats. A tot Catalunya, el programa anomenat Complementari té una dotació econòmica per l'actual mandat de més d'11 milions d'euros, del qual hi participen 257 ajuntaments. En total s'arranjaran 549 camins que representen 1.650 quilòmetres, el 9% de camins municipals de la demarcació de Barcelona. Estem en plena onada de fred i amb les temperatures més baixes del que portem d'hivern. Aquesta passada nit ha estat especialment gèlida, amb temperatures que han baixat dels 0 graus a Terrassa. Això ha fet que aquest matí ens llevéssim amb imatges com aquesta, a la font de la plaça de Catalunya, amb l'aigua congelada. És una imatge poc habitual a la nostra ciutat,
però que es podria repetir aquesta propera matinada. Les mínimes han estat d'un o dos graus negatius, segons el barri, i a la comarca el fred s'ha fet notar especialment a indrets com a Vacarisses i Sant Llorenç Savall, on el termòmetre ha baixat fins als 7 graus sota zero. Fer la compra a través d'internet cada vegada és més habitual. L'últim en oferir aquest servei és el grup Bonpreu, que a través de la xarxa ofereix gran part de les referències que es troben al supermercat Esclat. La novetat és que la compra no s'entrega a domicili. És el client qui passa a recollir-la. El grup Bonpreu ha començat l'any amb la posada en marxa del servei de compra per internet. S'hi poden trobar més de 7.000 referències, un 80% de les que té el supermercat Esclat de l'Avinguda Josep Tarradellas, de totes les seccions i amb les mateixes ofertes. També els frescos i congelats, i en el cas del peix i la carn, es venen envasats en safates d'un pes determinat. A diferència de la resta de marques que ofereixen la compra online, el grup Bonpreu no la porta a casa, sinó que el client la va a buscar quan vol, segons la disponibilitat del servei. Des de l'empresa asseguren que aquest sistema és més fàcil, còmode i ràpid. Per això s'ha habilitat un espai de càrrega al costat de la benzinera de l'Esclat, al que s'accedeix per identificació. L'empresa es compromet a carregar la compra al vehicle en un màxim de 5 minuts. No hi ha algunes inconvenients que té la compra online, com és la compra mínima, que et posen una compra de mínima alta, o un preu més alt dels productes, o que el client ha d'esperar a casa que li portin uns tercers la compra. Vale? Nosaltres aquí tot això ho polim, és el client que tria quan ve, som nosaltres que ens adaptem al seu horari. Quan la comanda està preparada, el client rep un missatge al mòbil. Les hores de recollida van de dilluns a diumenge, de 8 del matí a 11 de la nit. Diumenge es repartiran les comandes fetes abans de dissabte a 2:15 del migdia. Si a l'hora de tancament de l'Esclat de l'endemà del dia fixat no s'ha anat a recollir, s'abona l'import de la compra. De moment, almenys fins al 31 de març, el servei no té cap cost ni import mínim de compra. La compra online del grup Bonpreu també s'ha estrenat a Vic i a Sant Joan d'Espí. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha donat a conèixer a través de les xarxes socials, en concret al seu compte de Twitter, un missatge anònim adreçat contra ell. L'anònim, escrit en castellà, utilitza paraules insultants i acusa l'alcalde, textualment, de mangonear l'empresa concessionària de la gestió de l'aigua amb la qual ha finalitzat el contracte de servei. El text evidencia homofòbia i també menyspreu a l'alcalde. No és la primera vegada que Jordi Ballart rep amenaces i insults pel seu posicionament a favor de la gestió de l'aigua a Terrassa. Mina d'Aigües ha reaccionat amb un comunicat on diu textualment que se suma a les mostres de solidaritat i suport a l'alcalde i que la societat en cap cas s'identifica amb les esmentades expressions. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa i també la Joventut Socialista de Catalunya també han expressat el suport a Jordi Ballart. I aquest matí de dimecres s'ha fet a l'edifici Glòries de la carretera de Montcada la jornada Pressupost en perspectiva de gènere, adreçada al personal municipal. L'Ajuntament de Terrassa incorpora la perspectiva de gènere en l'elaboració dels pressupostos municipals i amb aquesta finalitat el consistori elabora propostes en perspectiva de gènere, fent visible l'impacte diferenciat dels pressupostos sobre els homes i les dones, integrant els objectius propis de la perspectiva de gènere en l'elaboració dels pressupostos municipals. La regidora de Polítiques de Gènere, Lluïsa Melgares, també hi ha participat en aquesta jornada. El Terrassa Futbol Club ha començat prou bé l'any. Aquest diumenge, recordem, va trencar la mala ratxa fora de casa i va aconseguir una important victòria al camp del Castelldefels. Les males notícies, però, arriben de la infermeria. El capità Christian s'ha lesionat de gravetat al genoll i diu adéu a la temporada. Christian García, capità del Terrassa, espera el que queda de temporada, ja que té trencat el lligament creuat anterior del genoll dret. Diumenge, a Castelldefels es va haver de retirar del terreny de joc en el minut 13 en una acció fortuïta que es va fer sol sense contacte amb cap rival. La primera intuïció del jugador ja feia preveure el pitjor i les proves mèdiques a les que s'ha sotmès aquest dimarts a la tarda han confirmat els pronòstics. El lateral dret haurà de passar pel quiròfan i serà de baixa un mínim de 6 mesos.
Les lesions s'estan convertint en tot un calvari pel Terrassa aquesta temporada. La de Christian és la tercera de gravetat d'un jugador de la plantilla, després de les que van patir ja fa uns mesos Marc Vilajosana i Fran Ochoa. Tots dos jugadors s'estan recuperant encara de les seves lesions de genoll. Amb la baixa de Christian, el club es queda amb 20 fitxes i sense recanvi pel lateral dret després de la marxa de Dani Pujol a l'Europa la setmana passada. Xavi Arnau és l'únic jugador que pot ocupar aquesta posició al camp, per la qual cosa no es descarta que la direcció esportiva canviï els seus plans inicials per a aquest mercat d'hivern. L'objectiu era fitxar un davanter centre i un jugador de banda, però la lesió de l'Agarenc podria comportar la incorporació d'un defensa pel lateral dret. I en waterpolo, el Club Natació Terrassa ha aconseguit un important espònsor per la secció de waterpolo. És l'empresa de missatgeria de transport urgent MRB, que tindrà visibilitat per mitjà de diferents canals a canvi d'una aportació econòmica. L'acord és prou significatiu per al club. Recordem que durant uns anys va haver de renunciar a competir a Europa per problemes econòmics. MRB s'ha convertit en patrocinador de la secció de waterpolo del Club Natació Terrassa per les dues pròximes temporades. L'acord s'ha rubricat aquest dimarts a les instal·lacions del Club Agarenc. El conveni de col·laboració contempla que l'empresa de missatgeria de transport urgent gaudeixi de visibilitat per mitjà de diferents canals. Com a contraprestació, farà una aportació econòmica anual a les arques del club. Sens dubte, aquest és un dels acords d'esponsorització més importants del Club Natació Terrassa als últims anys, atès que afecta una de les seves seccions fundacionals. Resulta molt gratificant que existeixin empreses a Terrassa que apostin per l'esport i que, a més, ho facin de manera sostinguda en el temps. Disposar d'aquesta mena de col·laboracions suposa una ajuda inestimable. Per això no deixarem de treballar per incrementar-les i estendre-les a la resta de seccions i equips del club. Creiem que és una via que cal explotar per poder seguir promovent la pràctica esportiva tant a nivell lúdic com competitiu. Estoy muy contento de poder haber sponsorizado el waterpolo durante los próximos dos años, porque yo soy usuario de la piscina y los veo cada día ahí cómo se dan y cómo trabajan. Y para mí es un orgullo que Terrassa tenga un club de este nivel, porque es un nivel que en Cataluña, fuera de Barcelona, no hay ninguno. MRB apareixerà als casquets dels primers equips, publicacions, cartells i actes relatius a la secció i en la pàgina web de l'entitat a través d'un bàner. Així mateix disposarà de 3 espais publicitaris a les instal·lacions i, entre d'altres accions, podrà realitzar un enviament anual als socis mitjançant el correu electrònic que contingui alguna promoció especial. El grup MRB neix el 1977, de capital 100% estatal, és la marca de transport urgent per a enviaments estatals i internacionals amb més implantació. La competició d'hoquei herba està aturada perquè s'estan disputant les competicions de sala. Diumenge jugaran les finals del Campionat de Catalunya al Club Ègara. En categoria femenina, els favorits són el mateix Club Ègara, el Júnior, el Club Deportiu Terrassa i també l'Atlètic. Aquest passat cap de setmana es van disputar les primeres jornades del Campionat de Catalunya d'hoquei sala. En categoria masculina ja estan definides les semifinals de dissabte a la tarda al pavelló del Club Ègara, que enfrontaran el vigent campió, el Club Tenis Les Fonts, amb l'Atlètic, i el Club Ègara amb el Júnior. El grup A, el Les Fonts, ha quedat primer de grup després de guanyar els 3 partits contra el Júnior, el Club Deportiu Terrassa i l'Atlètic 1952. El conjunt santcugatenc serà l'altre semifinalista en acabar segon. Al grup B, on estaven enquadrats Atlètic i Ègara, els ratllats han finalitzat primers sumant 3 triomfs. Van derrotar el Barça, el Vallès i l'Atlètic. Els de Can Sales són l'altre semifinalista en acabar segons, quedant fora Blaugranes i Vallès. La final de la competició masculina tindrà lloc diumenge a la 1 de la tarda al pavelló de la Gara. Abans, però, jugarà la final femenina, a falta de disputar-se les dues últimes jornades de la competició, entre aquest dijous i dissabte, tot apunta que Júnior, Terrassa, Agara i Atlètic es jugaran l'accés a la final. Les santcugatenques, que defensen títol, són primeres amb 9 punts, amb un balanç de 3 victòries i una derrota. Van debutar perdent amb el Terrassa, però després van superar el Barça, la Gara i l'Atlètic. Les de les Pedritxes són segones amb 7 punts, un més que a Gara i 2 més que a Atlètic. Dissabte a la tarda, al pavelló de la Gara, es disputaran les semifinals, que enfrontaran el primer contra el quart classificat i el segon amb el tercer. L'handbol Terrassa va sumar diumenge la 7a victòria de la temporada. Va ser davant del CUE de la Lliga, un Fluix Handbol Vendrell que encara no ha puntuat a la competició. El conjunt dirigit per Jordi Valdivia es va imposar per un contundent 32-15. Va ser un partit molt plàcid per als agarencs, molt seriosos defensivament i amb una major clarividència en atac. Després del descans, l'handbol Terrassa va jugar
a un ritme molt superior, destacant sobretot la faceta realitzadora de Jairo Gómez i de Xavi Ros, autors de 12 i 7 gols, respectivament. Els terrassencs, amb un partit pendent contra el Molins de Rei, són setens. Dissabte tindrà un partit molt més exigent a la pista de l'Embol La Garriga, un altre dels aspirants a l'ascens. I acabem els esports amb futbol americà. Els Terrassa Reds caminen amb pas ferm a la Lliga Catalana i encara no han perdut cap partit. L'última víctima dels Reds ha estat sobre el Torrella Legends, que poc ha pogut fer davant del poder ofensiu dels agarencs. Els Terrassa Reds continuen invictes a la Lliga Catalana de Futbol Americà. Diumenge van guanyar còmodament els Torrelles Legends per un contundent 41-12 i es mantenen en segona posició amb les mateixes 3 victòries que el líder, l'Argentona Box, i el tercer classificat, el Salt Falcons. L'inici del partit no va poder ser millor per als agarencs, que en la primera acció ja van aconseguir la seva primera anotació mitjançant Jonathan Ríos. Juan Ruiz, rebent una gran passada de Cesc Garcia, feia la segona marca, mentre que l'americà Brandon Shields es sumava al recital de joc dels Reds anotant un nou touchdown. Els visitants només van poder arribar un cop amb claredat a la zona local, arribant-se al descans amb un tempteig de 21-6. A la segona meitat, el vent va complicar i molt l'atac aeri dels Reds i això ho van aprofitar els legends per escurçar distàncies. El tècnic local, Jordi Ventura, va canviar d'estratègia i va decidir córrer amb la pilota per assegurar les possessions amb llargs atacs. D'aquesta manera van arribar 3 touchdowns més, 2 de Marc Aparicio i un de Ruiz, que van sentenciar el partit. La pròxima jornada, el 5 de febrer, els Reds tornen a jugar al municipal de Can Boada, rebent el quart classificat, el Vilafranca Eagles. En l'Espai Cultural avui comencem amb la notícia del tancament de la Sala Factoria d'Arts després de més de 20 anys de funcionament. Aquest dissabte s'acomiadarà amb una gran festa. La sala, però, reobrirà el 4 de febrer amb un altre nom i seguint programant concerts. La Sala Factoria d'Arts de Terrassa posa punt i final a 22 anys de trajectòria. Els seus responsables han confirmat que a partir de dissabte tancarà una de les sales més emblemàtiques de la ciutat, que durant tot aquest temps ha estat un important programador de concerts, portant a Terrassa algunes de les bandes més importants del país i també de fora. Factoria d'Arts va començar a funcionar als anys 90 en una nau del carrer Bruc i ja en els 2000 va fer el salt al carrer de la Rasa, en un lloc més ampli que diferenciava l'espai de bar amb la sala de concerts. Durant tot aquest temps ha estat un dels punts neuràlgics de l'oci en aquesta zona, juntament amb altres bars i discoteques. Factoria s'acomiadarà aquest dissabte a la nit amb una gran festa. La sala, però, continuarà programant concerts i funcionant com a discoteca. Ho farà a partir del 4 de febrer, amb un altre nom, The Street Music, sota la direcció de Quique Torricos. Terrassa es troba per sobre de la mitjana europea en diversos aspectes culturals i fins i tot excel·leix en algun. Ho diu l'Agenda 21, un fòrum en el qual hi participen diverses ciutats europees amb l'objectiu d'enfortir la cultura. Això sí, també fa algunes recomanacions per millorar. Terrassa té un sistema cultural sòlid amb bones iniciatives ciutadanes. S'aprofita l'espai públic per a la cultura, disposa d'un marc sòlid de les polítiques culturals i impulsa experiències significatives com el Bauman Lab o el Festival de Noves Tendències Escèniques al TNT. Aquestes són les 5 principals fortaleses de la ciutat pel que fa a la cultura, segons el balanç de la primera fase d'autoavaluació i diagnosi de l'Agenda 21 de la Cultura. L'Agenda 21 de la Cultura és un fòrum al qual es va convidar Terrassa, juntament amb una vintena de ciutats europees més. Un projecte per enfortir la cultura dins un creixement sostenible. Creiem que posa Terrassa al mapa de la cultura europea. 2, ens permet treballar de forma molt transversal en l'escena pública, privada i en la societat civil, i 3, ens dona, i creiem que ens donarà, major musculatura en el teixit cultural de la nostra ciutat. El que busca aquest programa és ajudar les ciutats a millorar pel que fa al tractament de la cultura en la visió de la qualitat de vida, en la visió del desenvolupament sostenible. Totes les administracions locals ens dediquem a fer, a fer, a fer, a fer, a fer, a fer. És a dir, estem tan abocats a la producció de serveis que sovint ens oblidem de la reflexió i sobretot de la importància que té compartir la nostra experiència.
A més, Terrassa es troba per damunt la mitjana europea en tots els àmbits culturals analitzats i fins i tot destaquen algun. Tot i això, la ciutat hauria d'aprofundir en la relació cultura i economia, donar-li una dimensió de gènere, relacionar la cultura amb la planificació urbana i millorar la transversalitat de les polítiques culturals. A mitjans d'aquest any s'iniciarà la tercera fase del programa amb l'aplicació d'accions concretes sorgides del segon tram del projecte que establirà el programa de treball i les actuacions. A finals del 2018 es clourà el Fòrum Europeu amb els resultats finals i les opcions de seguiment. I tot perquè Terrassa sigui de les ciutats d'Europa culturalment més potents i sostenibles. L'Aula Magna del Centre Cultural ha acollit aquest dimarts a la tarda una trobada organitzada per la Territorial de l'ANC a Terrassa. En ella ha participat el cap de comunicació del Diplocat, Martí Estruc, que ha explicat com el govern català està preparant la diplomàcia amb la resta de països de la Unió Europea i de Nacions Unides de cara a la futura Constitució de Catalunya com a nou estat. Com veuen la resta de països d'Europa i del món aquest procés independentista i, sobretot, què fa el govern perquè se'n formi una imatge? Aquestes són les preguntes que Martí Estruc ha intentat donar resposta als assistents a l'acte. M'equivoco, aquesta setmana mateix en tenim una a Baviera, a Augsburg, que té nord-americans de l'economia sostenible i que ens permet... I aquests dies tenim una bona oportunitat per conèixer l'obra de Florià el Soriguera. El Suri, els Amics de les Arts, exposen una retrospectiva del pintor terrassenc. Són les seves 40 obres més representatives des dels seus inicis a l'època actual. Coses a escriure. És veritat. No. Sí o no? Bueno, tu, o sigui que aquí darrere hi ha anys de feina. Anys de feina. Jo no dic res més. No sé si vols una altra peça que ha rendit i xal anticipant la queixalada definitiva. Com els dèiem, aquests dies tenim, com dèiem, una bona oportunitat per conèixer l'obra de Florià el Soriguera. El Suri, els Amics de les Arts, exposen una retrospectiva del pintor terrassenc. Són les seves 40 obres més representatives que van des dels seus inicis a l'època actual. Fins al 2 de febrer es pot visitar Amics de les Arts i Joventuts Musicals l'exposició antològica retrospectiva de Florià el Soriguera, més conegut com el Suri. El grup d'artistes plàstics i visuals de l'entitat d'Amics de les Arts és l'encarregat d'organitzar la retrospectiva de l'obra pictòrica d'en Suri, la qual rememora l'evolució de la seva sensibilitat personal i la de Terrassa. La mostra consta d'unes 40 obres, les més representatives de l'artista, que van des dels seus inicis fins a l'època actual. Són obres fetes sobre el paper, aquarel·les, acrílics i collage. Totes elles queden representades en una retrospectiva inèdita de l'obra del Suri i en les que queden fora les pintures murals que cobreixen les parets i la pista del social, o les que estan a la Secot, entre d'altres, segons ha manifestat el mateix artista. Florià el Soriguera va ser medalla d'honor de la ciutat el 1995, junt amb la seva desapareguda esposa, la polifacètica Dolors Duocastella. El 2008 va ser nomenat Terrassenc de l'Any. Reconegut artista d'àmplia trajectòria, també ha destacat per la seva vessant docent, pedagògica i també per la seva tasca d'activista cultural i social. Aquest any celebrarà el seu 90è aniversari. El SEM, Escola de Música i Grau Professional, va iniciar el curs passat una relació de col·laboració amb el reconegut Trio Pedrell, una formació d'alt nivell per potenciar joves agrupacions i apropar la música en viu a la comunitat educativa i també a tota la ciutat. En aquest sentit, el Trio Pedrell, amb Cristian Torres al violí, Ferran Bardolet al violoncel i Jordi Humet al piano, va oferir el passat dissabte un concert al SEM. La interpretació musical va estar marcada per l'energia d'aquesta formació i la seva qualitat tècnica i interpretativa. La formació porta el nom de Felip Pedrell per recuperar en la memòria col·lectiva la figura del compositor, musicòleg i editor català. Avui ho deixem aquí. Poden seguir, com saben, l'actualitat a través del terrassadigital.cat, les nostres xarxes socials i també la ràdio municipal. Que tinguin una bona nit.